Tatiana va arribar de Venezuela fa 5 anys. El seu somni era muntar un negoci sobre la maternitat. Hago asesorías de lactancia, acompaño en todo lo que es el proceso emocional, en los cambios que se generan durante la maternidad y la crianza, los miedos. Luego tenemos la venta de productos que todo ambientado en la sostenibilidad. És una de les 6 emprenedores que han aconseguit fer realitat el seu projecte gràcies a la col·laboració entre la Fundació Nova Terra y Caixa Popular. Son ideas semilla en inicio, la mayoría de las mujeres no las tienen desarrolladas y tenemos un grupo de mentores que son los que junto con ellas hacen un plan de empresa, un plan de viabilitat. Una financiació en microcrèdits a aquestes dones que difícilment trobarien la financiació en circuits normals perquè puguen iniciar una llavor professional com a autònomes. Un model importat de l'Índia per ajudar a dones en risc d'exclusió social. Esta targeta és una altra forma de contribuir a la igualtat de gènere. Els ingressos que ens generen les compres que realitzen els usuaris cedeix un 0,7% a projectes en favor de la igualtat entre les persones. Idees innovadores per a fer un pas més cap a una societat més justa.